un altre dels obstacles que ens trobem els escriptors autoeditats és una qüestió molt important, que és la qüestió de les portades. Si un dona el llibre amb una editorial, li donen moltes possibilitats, i més amb una gran editorial, doncs aquesta gran editorial té també il·lustradors, no esmerça diners ni esforços per trobar un bon il·lustrador. Tot i així, l'autor sí que se li ofereixen un seguit de possibilitats, però al capdavall no tria ell. Llavors jo aquí vinc amb la que ha dibuixat la portada del meu llibre, Haurem viatge a Badal, que he trobat per casualitat, perquè no és fàcil trobar-la, és una persona que li agrada dibuixar i no li agrada la propaganda, no diu, jo no em presentaria mai a un concurs de portades, doncs jo crec que sí, s'hauria de presentar per tu i pels escriptors, no? Que això. Ella ha captat a la perfecció el sentiment de la meva protagonista quan el seu promès és fora i ella no en rep notícies. Llavors, explica'm una mica com tu has fet, vull dir, naturalment has llegit el llibre i les coses, però explica'm una mica. Aquesta portada tenia una funció molt important, que era transmetre el que s'explica a l'interior del llibre, que és el sentiment d'aquesta protagonista. És molt difícil transmetre sentiments amb imatges. Llavors era important aquí que la cara d'ella, l'expressió, transmetés aquests sentiments. I aquests sentiments que jo volia transmetre aquí eren això, l'amor que ella sentia per una persona, com aquesta persona havia marxat, ella li escrivia cartes, no rebia resposta i sentia l'enyor i sentia la tristor, fins que arriba un punt que ja no li surten les llàgrimes de tanta tristor que té. Tot això doncs intento transmetre-ho amb aquesta mirada tan neta, tan de mirar l'horitzó. Tan neta i de mirar l'horitzó i una mirada, diguéssim, poc... No poses llàgrimes, no poses tristesa, però la veritat és que transmets exactament el... És una mirada de tristesa, però que la desesperança ja ha passat, ja no hi ha aquesta desesperança, aquesta tristor de plorar. Tot això ja ha passat, és un sentiment ja de més enllà de tot això, no? És la tristor que ja se n'ha anat més enllà encara. Sí, més enllà del mar. La tristor ja que ha perdut i que ella, tu diries que sap que tornarà o no? Jo diria que ho espera, que l'esperança no la perd. Jo crec que això és una altra de les coses que ha d'expressar aquesta protagonista, aquesta imatge de la protagonista. És això, que l'esperança no la perd. Ella segueix mirant l'horitzó i segueix esperant que algun dia, encara que no rebi resposta i que d'alguna manera ja ho ha assumit, que no rep aquesta resposta, però hi ha sempre un punt d'esperança allà al fons. D'acord. Esclar, els que tenen, vull dir, hi ha vegades que es fan muntatges amb fotografies, bancs de fotografies, es fan muntatges, però jo vaig estar provant els que em van fer els serveis editorials, que això està fet per Amazon, però serveis editorials letra minúscula, amb els quals estic molt contenta, vull dir, realment també és un aplaudiment per letra minúscula, però jo volia alguna cosa una mica més especial. Llavors, explica'ns una mica
Què més has fet? Quin tipus de coses has fet? Si ens vols, sí. A mi m'agrada molt la il·lustració manual, Sí, perquè és com sento que hi poso més la meva persona en allà, que a mi em fico més a nivell personal, més íntim, sí. i sempre treballo manual, a llapis. M'agrada molt treballar sobre literatura, en el terreny de la il·lustració editorial, perquè sempre hi ha una història a transmetre al darrere i això és el que em fascina. Clar, sí. Sí. I llavors... Ets una intèrpret. Ets una intèrpret d'alguna forma. Sí, m'agrada que les meves imatges transmetin una història. Llavors, clar, dins del que és el camp editorial, això potser és el que em permet transmetre més històries. I llavors he treballat molt amb conte, infantil i juvenil, i també he treballat molt en el terreny de la poesia. De la poesia, sí, aquesta de la Maria Antònia Grau i Abadal. Que és una meravella de llibre, és un llibre sobre l'absència, i tu has fet tots els dibuixos, oi? Sí, aquí en l'interior hi ha 3 dibuixos perquè el llibre es divideix en 3 etapes. Llavors, per cada etapa hi ha un dibuix que ho presenta. I Aquest què seria? Aquest és, clar, el llibre parla de l'absència d'un ésser estimat. Llavors... De l'amor, perquè s'entengui. De l'amor, sí. De l'amor i de la mort. La mort de l'amor, diguem. Sí. Llavors, clar, aquest és el primer moment, el xoc inicial de quan aquesta persona et falta. Després, la segona etapa, el desglaç, és quan ja assumeixes que la persona, però tens la desesperança, no?, de que no hi és, de la seva absència. Sí, aquí sí que està assumida, no?, assolida l'absència. L'absència, sí. A la meva... Aquí hi ha la desesperança, aquí no hi ha desesperança. No, tens raó, és veritat. Sí. I després, la tercera etapa és Cronos va galopant, quan ja ha passat el temps. El temps galopa i el que deixa. El temps que galopa i d'alguna manera ja les coses es van posant al seu lloc. Clar, sí. I llavors, parlant de portades, doncs clar, havia de fer una portada que expressés tot el conjunt. De la que es queda, de la persona que es queda. Sí, la persona que es queda, la dona. Sí. I el llibre es diu El tacte suavíssim de l'absència. Si ho veieu, aquí hi ha una mà transparent que empenya la dona, és a dir, l'ésser que no hi és, però que segueix empenyent, segueix donant força, malgrat la tristor d'ella, però segueix empenyent-la endavant. Preciosa. És preciosa i el llibre és molt bonic també. I també parlant de poesia, aquí n'hi ha un altre que és el Condicional. Jo aquest no l'he llegit. Aquest és de la Maria Rosa Pasqual. Sí. També és un llibre autoeditat. Sí, és un llibre autoeditat. També és un llibre autoeditat. Sí. I aquí ens trobem amb el mateix, que havia de fer una portada que fos una imatge potent per cridar l'atenció, no? perquè doncs atragués cap al llibre, cap a l'interior. I en aquest doncs vaig fer cada poema té una imatge. Cada poema té una imatge en aquest cas. També totes són a llapis, això és l'au fènix, una gavina. Cada poesia té la seva imatge. Aquí hi ha quasi una 50ena de dibuixos. Sí. Però en aquest cas, potser el que m'agrada destacar és la portada. Sí, a mi també, perquè és com ens presentem, no? Sí. Com ens presentem, perquè aquest llibre de què va exactament? És poesies de molts temes, parla de molts temes diferents, però potser el que coincideix és el punt de vista femení, per això la dona. És un llibre escrit per una poeta, una dona poeta, i per tant tot això es nota, queda palpat en allà.
la dona mirant cap amunt, cap enlaire, és a dir, és el sí, és un sí condicional, però és el sí, no? És positiu. I després tots els diferents temes de què parla el llibre a l'interior, que són doncs, el temps, els records, la fantasia amb les papallones i les cuques de llum, la infantesa, tot això una mica... Sí. Cada poesia parla de tots aquests temes i es veu aquí. Sí, realment. I després de la mateixa autora, també de la Rosa Maria Pasqual, tinc aquest conte, que el vam fer fa ja bastants Que anys. bonic, Sí. Això també és un conte que tu poses un mapa... Ui. Aquest mapa també el vaig fer jo. Aquest llibre m'agrada molt perquè el vam fer juntes i el vam idear sencer. No és només el text i les imatges, sinó la maquetació, tot ho vam pensar entre les dues. Les il·lustracions, però també aquests motius que es van repetint en les imatges, en les pàgines. Molt bé. I per exemple, doncs aquí la portada doncs és una doble portada, no? Una imatge sencera. Ara, Biaix, digue'ns quina recomanació fas pels escriptors, sobretot els autopublicats, també els no autopublicats, que vulguin triar ells una portada. Què creus què podries dir-los? Què podries, sobretot? Perquè aquest programa està dirigit a la gent que vol publicar. Primer de tot, la portada és essencial, perquè és la primera imatge que tenim d'allò. És l'única. És l'única, però és la primera impressió que tenim del llibre és aquella portada. Llavors, és molt important. Sí. És molt important buscar una imatge que ho representi, que representi el conjunt del llibre i sobretot que l'escriptor se senti identificat amb allò. Sí. Perquè tu quan ets escriptor i crees una història, allà hi poses la teva ànima, llavors necessites que allò estigui ben representat, no? Que t'identifiquis amb... Sí, jo anava a dir, en el meu cas és l'ànima de la Susina, no? Que és la meva protagonista i que té els ulls verds, Maragda, no? Aquests ulls verds i aquesta cosa, no? Esclar, si no m'haguessis fet això, que gairebé, bueno, ho diu una vegada que té els ulls verds, però jo quan m'ho vas presentar em vaig quedar parada, perquè dic, bueno, s'ha fixat amb això. Maragda, no? Sí, Maragda. Sí, i jo vaig pensar, ostres, no? Vull dir que... Clar, la Susina és la teva nena. Sí. És com si fos la teva filla, és la meva filla, sí, l'esperit jo. Llavors, és molt important, no?, que tu sentis que la Susina que et dibuixo jo és ella. És ella, sí. I digue'ns per als escriptors que no han publicat o que estan publicant. Què els hi dius? Perquè jo tinc la impressió, amb molts llibres que veig, que no donen importància a la portada. Sí, jo crec que no s'hi dona prou importància i que això que deies tu, de que et posin un catàleg d'il·lustradors però que ja estan triats per l'editorial i tu, bueno, selecciones més o menys però no és potser el que tu haguessis triat d'entrada. Jo em penso que això és un defecte del sistema editorial perquè és el que et deia, tu t'has d'identificar amb allò, has de sentir que allò t'identifica. Però qui s'identifica? Jo perquè conec molt la teva mare, vull dir, però... I que a més va ser fet, vull dir, li vaig dir, va dir, ui, té molta feina, perquè, vull dir, clar, no només has fet aquestes portades, n'has fet moltes, per sort, per nosaltres, no? Però jo, si no, jo no hagués trobat una persona, la persona que necessitava, no? No sé. Hi ha moltíssims il·lustradors a Catalunya, moltíssims de bons. I
la idea és no quedar-te amb el primer que t'ofereixen, sinó buscar una mica, a vegades és això, és qüestió de sort, però també crec que la sort també te la fas tu. Jo també vaig buscar bastant perquè em van oferir bancs d'imatges, em van oferir... Sí. I d'això vaig dir que no, jo m'ho he buscat tot bastant. Tu primer de tot has de tenir molt clar el que vols transmetre, el que vols que aquella portada transmeti, i penso que si busques trobes el que necessites. No, la importància és això, no quedar-se amb el primer que t'ofereixen, sinó buscar... Sí, buscar i currar-s'ho. Sí. Doncs, bueno, moltes gràcies, jo crec que ja està dit tot, i també m'han criticat per fer entrevistes massa llargues. Aquestes no sé quan això tothom m'ha criticat molta gent. I per això dic, bueno, doncs aquesta com a mínim ja no la farem breu. La farem breu. Molt bé. Molt bé, haurem vist. M'ha sorprès. M'ha sorprès, jo pensava que seria més llarga. Més llarga, tu, perquè tu ja estàs acostumat a tirar. Quant de temps dura aquesta? Aquesta se la mirarà tothom. És que si no... 15 minuts com a molt. 15 minuts. Molt bé. Ha de ser així, ja hem tingut temps.